Al sol era un hombre que escombraba una ribera por otra entrada del muro. Intentaba tallar una barca sobre la cual sabía tirar, y a menos que la parte fuera delante. Un hombre que pasaba por el camino del muro, en medio de Bach del Pirro. Sí, ¿no sabéis si también sabrá que cobró un Bach? No, pues malamente. ¿Y vos te que sabes que cobró un Bach o no? La responde en indiferencia y un tanto pues, como si le hubiera dicho a Rona de Bach. Pues estoy tan nuestra señora que os apto. Créganme, si la talla cobra es escurridora. Calle, hombre, calle, si una cosa ve. Saca y vi, pasa que vuelva y es que era. El caminar va a continuar el camino hacia el muro. Y el de la ribera va a andar tallando, tallando, y es que va a caer de morros a tierra. L'home, que no sabía espatllar del baix, estava sorprès de l'encer de l'altre. A volqueta de nit, quan no s'hi veia més per tallar branques, mentre es posava les espatlles per anar fent a no poder cap a casa, es va trobar l'home de muro, que s'entornava tan dreta per a ser guanyar. Escolta, com sabia vostè que havia de caure? Home, perquè vaig veure que si tallava la branca de la manera com ho estava fent, se n'aniria d'anar a sa terra. Igual que sigui, quan aquest burro puti una costelleta i es tire tres pets, vostè caurà a terra mort. Ai, senyor, per l'amor de Déu, que no siga així, que el meu burro s'entén molt bé les costelles cap amunt, quan fa més força. Si és així, vaig a per jocs plans i no li passarà res. L'home, espantat, se'n va tornar a casa. Com que va anar per pla i sobretot costera baix, el burro no va arribar al cap peu. El problema va ser quan l'endemà va tornar a netejar les oliveres. Va plegar una caselleta on per cert començarà a haver-hi costella. Ai, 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 que no estigui cap fet el burro. Burro, m'has sentit, no em tires cap fet. I ara cap amunt, al cantar del mussol, en una costera de pedres, a la segona pedra el burro es va tirar un pet. Ja t'has tirat un pet, burro, no em fas passar. L'animal va intentar pujar una pedra gras i solta el segon pet. Burro, no tires cap fet més que moriré. Deia l'home que se sentia cada vegada més nerviós de morir. Encara no havia acabat de parlar, el burro es va tirar el tercer pet i tot seguit l'home va caure mort a mig del camí. L'animal va caminar unes quantes passes fins que es va quedar en un marge menjant fenats. Aleshores va passar per allí un home mig perdut i encara sé que es troba estès a terra a preguntar. Escolte, vostè sap si per ací es va muro? El llaurador estenallat encara al mig del camí va contestar. Home, quan jo vivia sí que se n'anava per ací, ara no ho sé. Com que no sap? El caminant pensa que se'n burlava. Ah, si no ho té jo li mitja cul. Ara és de seguida, home! I el llaurador es va fer en un bot tot espantat. El nostre que estava més viu que mort. El seu subconscient li havia gastat una mala passada. En fer-li creure que el tercer pel del burro va tan mortal com una bomba letal. Sort que havia passat aquell home, perquè si no, potser encara continuava espatarrat, pensant que estava mort. Ja està, ja està. Gracias.